Dimecres boig. El futbol que veuran ara es va filmar el 1923 com a part de la famosa pel·lícula de Harold Lloyd, L'estudiant de primer curs. La història d'un noi que portava aigua als jugadors que es pensava que era un membre de l'equip. Thank you.
Vinga, endavant. El vull veure. El vull veure quan acabi a la universitat. Guardi aquesta targeta, és molt valuosa. El vull veure així que hagi acabat a la universitat. El necessitem d'aquí 5 minuts. El necessitem el més aviat possible. Tinc un regal per vostè, no sospeix. Qui és vostè? No vull pas, això sap? Potser no li agradarà, però sóc el senyor Wogglebury. Ah. Per què no mires per on vas? Disculpi, ho sento molt. Bé, jo... Esclar que sí que me'n recordo. Només faltaria que no me'n recordés. Gràcies. Aviam, deixi'm pensar. Era futbol, oi? O era hoquei sobre gel? Ho vaig a veure futbol, tot. Futbol, senyor Wogglebury. Futbol, esclar. I suposo que li vaig prometre una feina. Ho faig sovint quan estic exaltat. Oh. Però la tindrà, sap? Amb mi una promesa és un compromís sagrat. La meva paraula és ferma. La meva estreta de mans és com un xec. El meu xec és un... El que es queda sense honor es queda sense res. Exacte. Nosaltres no posem la gent a dalt de tot. Seria massa fàcil. No, senyor, ho fem a l'americana. Donem una oportunitat a la gent per pujar des de baix. Quina satisfacció, quina sensació de realització que tindrà quan pugui mirar enrere des del graó de l'escala on sigui, on la seva ambició l'hagi situat i poder dir jo he fet això. Sí, senyor. Perfecte. No em deu saber res, vostè, oi, de la publicitat? Home, jo... Millor, així no tindrà res per desaprendre. Podrà començar al soterrani, a baix de tot, i l'ascens serà encara més espectacular. Tot home és arquitecte de la seva pròpia fortuna. Excel·lent. Estic
ple d'idees. Gairebé em surten per les orelles, sap? Doncs contingui-les, guardi-les, no les tregui totes de cop. El departament d'idees està congestionat en aquests moments. Sempre ho està, ben mirat. Sembla que no hi hagi mai d'escassesa. Això només el deprimiria. Li diré què faré per vostè. Li trobaré un petit forat al departament de tenidoria de llibres. És una bona col·locació fixa. Diguem que és una cosa segura. La resta dependrà de vostè. Oh, moltes gràcies, però aquestes idees... Com li envejo aquest repte que li oferim avui. Per desgràcia, el meu pare em va deixar el negoci. Oh. Són coses que passen. Vostè no té cap fortuna personal, suposo. Doncs no, jo... Fantàstic, segurament només té la roba que porta. Home, no exactament. Vaja, aquest vestit no és el dels diumenges. Ah, no? No sé. Bé, tant se val, la roba no fa l'home. Al contrari, com Schaffer va dir a Marx, és l'home qui fa la roba. L'èxit és a la cantonada. Senyor Dedovoc. Digues, Will. L'amo el vol veure. A mi? Ara hi vaig. Em volia veure, senyor. Sí, em sap greu, però sí, Harold. Oh. Quant temps fa que estàs amb nosaltres, dit el Boc? Uns 20 anys, em sembla. 22 anys. Massa temps. Però si a mi em sembla que fos ahir, vull dir que vaig començar aquí. Doncs n'hi ha hagut molts d'ahir des d'aleshores. La terra s'ha refredat força des que et vas posar el teu primer parell de maneguins. Sí, suposo que sí. I tu també, Hal. Tu també. No sé què vol dir, la veritat. Potser sóc una mica més gran, però estic força segur que... N'esperava molt de tu, dit el Boc. Si mai he vist un prometedor jove americà ple de força, ple d'entusiasme, ple d'empenta, aquest eres tu. Recordo aquell primer dia que et vaig veure. Totes les bases eren plenes, la multitud estava entusiasmada. Tu te'n vas anar cap a la base brandint tres bats a la vegada. No. Què? Ah, no, era hoquei, oi? Hoquei sobre gel, evidentment. Vas tocar la pilota i... No era això? En fi, això ja no té importància, ara. Un home és tan jove com les seves artèries, Harold, i una empresa és tan jove com els seus empleats. El meu pare els despatxava quan en feien 50. Home, dona o nen, tant li feia, saps? Era el seu lema, la pedra angular de tot el seu èxit. Personalment trobava que era un mètode molt radical. Jo no l'aprovo. Per mi, un home és tan jove com les seves idees. Sí, senyor. Fins i tot participava, o almenys feia els ulls grossos, a les petites trampes que alguns dels empleats veterans feien quan, com que el meu pare era molt curt de vista, es tenyien els cabells i tornaven com si fossin els seus fills.
Quina colla. Esclar que sí. Per desgràcia per tu, Harold, la meva vista és excel·lent. No només has deixat d'anar endavant, has anat cap enrere. No només has deixat de progressar, has deixat de pensar. No només fas els mateixos errors any rere any, ni tan sols canvies les teves disculpes. T'has convertit en una nosa. Tu ets la prova vivent de la baixa qualitat de treball que exigim als empleats i un mal exemple pels nostres empleats més joves que s'imaginen que si tu vas fent la viu-viu, a ells no els cal pas ser millors que tu, que ets un inútil. Però... No hi ha peròs! Jo t'he comprat un rellotge suís de 18 quirats. Repica. Hi ha un gravat amb gratitud i records i petons per 20 anys de servei lleial, etc, etc. I ara mateix te'l regalo. També tens un xec de... $2,946.12 que representen els teus estalvis dipositats a la companyia. Em sorprèn que no hagis estalviat més en 20 anys. Tenia molt més, però tot estava invertit en accions de la companyia i ja sap què va passar el 1929. Ah, sí, sí, me'n recordo. Evidentment va ser igual de dur per tots nosaltres. Petits i grans, tots hi vam perdre. Però això és aigua passada. Passi-ho bé i bona sort. I com última cosa, vull que sàpigues i entenguis que això em fa molt més mal a mi que tu, Harold. Molt més. Moltes gràcies. Passi-ho bé. No deixis que això t'ensorri. Gràcies. Era futbol, eh? Que jo jugava a futbol. Ho sento, Harold. Gràcies. En efectiu, sisplau. Què et passa? Ja no confies en nosaltres? Massa bo fa ser burro. Ho hauré de treure de la caixa. T'ho portaré a la teva taula. Gràcies, Charlie. I posa't perruca. Per què? Ja ho sabràs. Aquí ho tens, Harold. Gràcies, Charlie. Firmo. Gràcies, Harold. Fins una altra, Charlie. Podria parlar un moment amb vostè, senyoreta Aldis? És clar que sí, senyor Didelbock. Vol dir en privat? Vaja, amb una mica d'intimitat. Podria buscar alguna cosa als arxius? De fet, tampoc no ho trobaré. Esplèndid, jo vindré de seguida. Senyoreta, sí, senyor Didelbock. Senyoreta Aldis, quan... La seva germana gran, l'Hortens, va entrar aquí, sap? Fa 17 o 18 anys, jo me'n vaig enamorar. Era una noia encantadora. Sí, ja ho sé. Vull dir que n'estava enamorat. Ella m'ho va dir. Oh, em va captivar, sap?
La meva situació en aquells moments no em permetia ni plantejar-me el matrimoni. Ja ho sé, m'ho va dir. Quan ella molt sàviament em va deixar d'esperar i es va casar amb el senyor, la vida del qual ha il·luminat des d'aleshores, em vaig pensar que la meva vida s'havia acabat, que mai més no tornaria a estimar, que la llum del sol s'havia amagat per sempre darrere dels núvols. Ja ho sé. Però m'equivocava. Esclar. Perquè quan la seva altra germana, l'Irma, va entrar aquí, em vaig enamorar encara més profundament d'ella que no pas de l'Hortens. Ja ho sé, m'ho va dir. L'Hortens es va ofendre una mica. Doncs no calia, perquè quan l'Irma, al seu moment, es va casar i va venir la seva altra germana gran, la Harriet, vaig sentir que tot el que havia passat abans era només un aperitiu. Ja ho sé, també m'ho va dir. La cosa millorava cada vegada més. Semblava que la seva mare les fes cada any més maques. Gràcies. Encara no he arribat a vostè. Quan la Harriet es va afogar amb el venedor de làpides, em vaig desesperar, sap? A nosaltres tampoc no ens va agradar. És que l'endemà mateix me li volia declarar. Això no ho sabia ella. Portava l'anell a la butxaca. Acabava de fer-ne l'últim pagament, el que havia començat per l'Hortens. Li va anar tan just. Mai a la vida no m'havia sentit tan derrotat. No em pensava que tornés a riure mai més. I va venir la Margie. Exacte. Era encara millor que les altres. La mare ja hi tenia més pràctica. La pràctica fa meravelles. Aleshores, evidentment, jo estava totalment arruïnat. Ho diu de veritat? No ho sabia ella. Exacte. Em vaig començar a sobreposar quan la seva germana Claire va venir a treballar. Per què no li va demanar? Que no li agradava? Agradar-me? L'adorava. Però aquell brètol irresponsable, aquell dropo que es va casar amb la seva germana, va escollir aquell precís moment per morir-se, per tinyar-la, sense deixar ni un sol centau d'assegurança. I jo em vaig trobar amb tota una família ja feta. Pobre senyor Didelbock. També devia estar enamorat de la Rosemary quan era aquí. Naturalment. Evidentment ja estava tan acostumat a estar enamorat de les filles de la seva mare que aleshores ja era impossible veure'n una sense... Sense què, senyor Didelbock? Jo suposo que ja sap que l'he durat des del primer matí que va fitxar l'empresa. Ja ho sabia, oi? Home, ho sospitava. Les meves germanes m'havien avisat. Esclar. Imagini-s'ho. Tenir a l'abast 7 Miss Amèrica i perdre-les a totes 7, caram! Pobre senyor Didelbock. Avui plego d'empresa. Oh, no, senyor Didelbock. Això és el que li volia dir. No sé on aniré i segurament no la tornaré a veure. Voldria... Vull que accepti això. Està tot pagat. I algun dia, quan conegui algun jove que realment sigui digne de vostè i que ho tingui tot menys l'anell de compromís, li podrà dir que amb aquesta excusa no n'hi ha prou. I... Confiança, m'he deixat els diners al vestidor aquest matí quan me n'he anat. No em podria deixar $4 Escolti, no em podria deixar quatre... No em podria deixar $4 fins dimecres, que és el meu dia de la sort. Un cavall que es diu Carnisser corre bé el món i... No cal que hi vagi vostè si no té temps. Només ha dit que si tingués $4 que no li fessin falta fins que Carnisser guanyi. A un irresponsable no li duren els diners. Sí, però pensi quins records tan bonics que té. Què me'n diu de $2 fins demà? Qui deixa cèntims per les amistats. Oh, xorrai, no som amics. No l'havia vist mai jo, la veritat.
No, bé, és un bon argument. Què me'n diu d'un quart per una travessa? Aquesta és d'abans d'ahir. Oh, tingui, si és que està tan desesperat i ja n'hi ha prou. Un ham? Què? Home, potser s'ha enganxat la mà amb un ham de pescar. Déu dels cels, és de l'oest, eh? Oh, ostres, noi! Vostè és un home com cal. Vingui amb mi i acabarà portant rodits. No, és que he estat estalviant durant 20 anys i ja me n'estic cansant. Diguem que és com un impuls, com un home que treballa tota la vida en una fàbrica de vidre i un dia li venen ganes d'agafar un martell. Diu que treballa en una fàbrica de vidre? No, jo no ho he dit, això era un... Ah, tant li fa, no ho entendria. Vostè necessita una copa. Oh, no, no bec mai, no ho he fet mai. És una cosa que em ve de família, el dimoni del... Li diré què faré, ja que ha estat tan generós amb mi. No, no, ja li he dit, no ho he fet mai de la vida. Sempre s'és a temps d'aprendre. No es poden ensenyar trucs nous a un gos. Tot gos té dret a fer una mossegada. No molesti els gossos que dormen. Un gos que lladra no mossega. El qui dorm amb gossos es lleva amb puces. Un moment, què me'n diu? D'una mica de vi per fer content l'estómac. Això és de la Bíblia. El que dubta massa està per... Els llavis que toquin el licor no tocaran els meus. Beveu, mengeu i alegreu-vos. El sacerdot i el profeta van perdre el cap per l'embriaguesa. El vi els va trastornar. L'embriaguesa els va extraviar del camí. No van voler saber què és visió, saber què és justícia. Isaïes 28. Vostè guanya. Digui'm, quina mena de beguda m'aconsellaria? Amb res gaire fort, esclar. És molt greu el seu problema. Com ho sap, que tinc problemes? Home, jo n'he tingut uns quants. Esclar. N'has sentit parlar mai del tornado de Texas? Mai de la vida. Oh, ja veurà com li agrada molt. I tant. Què? Vingui per aquí. Què? Vingui. Vingui. Un moment. Vingui, no, no hi hauria d'entrar jo aquí. Vingui, home, perquè vingui, al cap ja la fi, la beguda. Vingui. No ensenyi que et feix aquí. No voldria que li passés res, sap? L'home intel·ligent es guarda els consells per ell. Perfecte. Endavant. Au, vingui, vingui, vingui. Bon dia, senyors. Bon dia, Harry. En què us puc servir? Vull presentar el meu amic, el senyor... Celebra que té un feix de bitllet. Caram, deu ser el barri. Això es mereix una petita celebració, senyor. Diddlebog, Harold, Diddlebog. Diddle què? Diddlebog, tal com sona. Ah, em pensava que havia dit Diddlebog com el barco. No. El germà Diddlebog, Bog, què en vas, ara? Sí, Bog té algun problema. Ah, sí? Es prendrà la seva primera copa. Primera copa? Sí. Ostres, noi, aquesta sí que és bona. Vols dir la primera del matí? O realment la primera des que el van desmamar? No he begut mai, jo. Ara que he tingut temps de pensar-m'ho... Mai no se sap com viu l'altra meitat. Desperta l'artista que hi ha en mi. Només ha estat un impuls. Doncs obeeixi aquest impuls, perquè no es fuma un cigar. Que fumi un cigar? Sí, senyor. M'agradaria fer-li alguna cosa. Alguna cosa que se'n recordi. Miri, no voldria res. Vull dir que si em prengués res, que no sigui gaire forta. Serà ben suau. Havia pensat en un tornado de Texas. Oh, en una ocasió com aquesta, no, Harvey. Els tornados són una beguda de confiança, home. Només per convencions i ressaques i coses per l'estil, ja ho saps. Però això és gairebé... es podria dir bastal. Vull dir que hi hauria d'haver música d'orgue. No voldria res que fos... Vull dir que una oportunitat així no se li presenta gaire sovint a un home que fa la feina amb el cor. Digui'm, senyor Diddlebug, on va néixer? Què? Nebraska. Blat. Quin any, sisplau? El 1901. Perfecte, perfecte. Es van destilar coses força potents, aquest 1901. Deixi'm pensar, deixi'm pensar. Això no ho faria per tothom. No voldria que... Vostè, deixi'm fer. Sí, deixi'm fer. 1901. Una trobada de vells amics. Germans sota les estrelles. Això hauria d'ajudar a harmonitzar les vostres personalitats. O és que vostè no hi creu, en l'astrologia? No hi he pensat mai gaire. Si això que fa és per mi... No hi creu, en les personalitats? Suposo que sí. Jo... I en la posteritat? Què? La posteritat és just a la cantonada. Ara només un parell de preguntes tècniques. El voldrà granissat o flambejat? Com? Li agraden els banys turcs o els gelats? Havia patinat sobre gel? Granissat. Granissat.
Aviam, el voldrà dolç o aspre? De veritat com que... Com se'l pren el cafè? Doncs m'hi poso llet. Ha contestat la meva pregunta. S'estima més dutxes o banys de seient? I tenim una dutxa a la banyera, però correm perill de trepitjar el sabó. Vodka! Què? Amb la vodka no notes que trepitges. Pots trepitjar, sir? Esperis un moment. Oh, relaxis, una última pregunta. Li agrada més el gust de romaní o de l'absenta? Què diu? Li agrada la benedictina o l'absenta? Què? Quina pasta de dents fa servir? Amb fluor. Entesos. Sí, això és per mi. Vostè, deixi'l fer, quin científic. Oi que és bonic? No voldria res, massa fort. Li diuen el professor, deixi'l fer. Ostres! Senyors! El dit del boc. Oi, que és fantàstic! Un geni genuí. Realment és molt amable. No digui això. I si no li fa res, jo també en tastaré un glob. Home, espero que sí, després de barrejar-ho tanta estona. El ceramista no pesa l'argila. A la seva salut, senyor dit del boc. Sí, per vostè, senyor dit del boc. Uau, això és extraordinari. I miri que per dir-ho jo. Déu-n'hi-do, és molt amable. L'únic que em sap greu és que n'hagi fet tant. Realment és l'última cosa que m'esperava. Tenir una beguda alcohòlica amb el meu nom. Un aroma molt atractiva. I molt suau. No és res. Jo no diria això. Jo sempre he pensat que amb tot això dels còctels s'ha d'anar amb peus de plom, com amb una noia jove que té l'encant de la innocència. Ai, quin poeta! Per la innocència. Amunt els cors! Per damunt de les orelles. Ostres, se l'ha begut com un expert! Benvingut a la germandat. Només haig de fer això? Ara ja és un membre de ple dret. Ha estat molt, molt agradable. Només un petit evident. Només una mica. No ho diria ningú, que hi ha barrejat tants gustos diferents. Com un poema. Suposo que hi ha una mica d'alcohol. No el vull enganyar. Sí que n'hi ha. Ningú no ho diria. És aquí on es nota l'expert. Quin científic. No hi ha pràcticament cap altre cocteler a la ciutat que li pogués fer una cosa com aquesta. Ostres, tu! Boníssim. Una meravella. Qui ha fet aquest crit? Que no han sentit un soroll fa un moment? Jo! Per la innocència i encara més innocència. Què és aquest crit que sento? O només és la meva imaginació? Jo no em veuria més si em vol creure i ja m'entén acabant de començar. Ningú no havia begut mai cap de vida al boc. No sé pas quin efecte et farà. Això? Limonada. Faci una altra ració de barreja. Facin una galleda. Oh, un moment. Què diu ara? Què està mirant? Qui, jo? Res. Afanyis. Què és aquest crit que sento? Aviam, algú està escanyant un cavall per aquí? A mi també m'ha semblat sentir alguna cosa. Tot està controlat, Mike. Era com un esternut, però no era un esternut. Era més com un... Què passa? Oh, no vol pas una copeta? No, gràcies. No veig que estan de servei. És que bé, el Diddlebog no és ben bé una beguda. Una cosa que he inventat en honor del germà Diddlebog. És més aviat un suc de fruita. Un suc de fruita amb sex appeal. Gràcies, però no. Gràcies. Un gran home. Un dels millors. Ja hi tornem a ser. Juraria que he sentit un xisca. Suposo que no he sentit res, ara. M'agrada que se n'hagi adonat, perquè jo també ho he sentit. De debò? Ho havia dit aquests amics, però no n'estan segurs. A mi m'ha semblat una barreja entre un linx mongol i una rata ferida. N'ha caçat cap de linx mongol? No, mai. I de rata ferida? Tampoc. Doncs quina sort que té. Per què no li serveix una copa al senyor en comptes de tenir-lo aquí pel plantat amb la llengua penjant? Miri, abans que li pengi la llengua a vostè, val més que no em begui més d'aquests dits del box. Bona cosa vendre'n a les 11 del matí. Amb qui està parlant, amb vostè? Un moment, miri. Un moment, agent. Potser el meu amic és petit, però vull que sàpiga que té un cor d'or i no consentiré que em parli malament, entesos? Quan estava profundament deprimit, totalment desesperat, qui m'ha fet costat?
No em veig de Wogglebury i companyia. No els companys de feina pels quals m'he escarrassat durant 22 anys i les penes dels quals he compartit, és clar. No la policia metropolitana, els sous de la qual he pagat i els uniformes de la qual he comprat perquè anessin calents a l'hivern i frescos a l'estiu i de gust tot l'any, sinó tu. Tu em vas ajudar quan els homes ja no s'ajuden, ho comprèn? Ja us en cuidareu. Un moment. L'he vist. Aquí, on? L'home que fa aquests crits s'amaga darrere de la columna. Deu ser un boig que s'ha escapat. Jo no hi veig ningú, senyor Diddlebox. Vol dir que no hi veu ningú? No veu aquell tocat de l'ala que porta ulleres? Si és vostè, senyor Diddlebox. Jo? Aquell vagabund? Però si no s'hi sembla gens a mi. Miri quin coll dur, sembla un collar de call. Oh, no n'hi ha per tant, senyor Diddlebox. Fa molt temps que sóc així? Sempre ha tingut aquest aspecte, senyor Diddlebox, almenys pensar que el conec jo. Però això és un escàndol. Miri aquest espantaocells, miri quines sabates, miri aquest barret, miri quina cara. Oh, plomo que no n'hi ha per tant, senyor Diddlebox. És horrorós. Jo no la tocaria ni que em paguessin una cara tan lletja. Sí, que ho faria. Està ben segur que sóc jo? Vagi a buscar l'abric. I on és que hi ha un barber i un sastre de senyors? Això és una calamitat. Una calamitat que s'ha de solucionar immediatament. A dalt mateix, senyor Diddlebox. Però què? Vol dir que no hauria de seure on és? Seure? Per què de seure? Faig cara de cansat? Aquest és el problema dels homes d'ara. No aguanten res, no tenen gens d'on anar-hi. Mirin els nostres avantpassats. Mirin en Washington. Mirin en Wally Frog. Mirin els pioners. Després mirin-me a mi. Vostè és barber? N'estic buscant... Sí, però disculpi'm. Escolti, que hi ha un lleopard a l'edifici o què passa? Està tot controlat. Iu! Els homes eren homes en aquell temps. Tingui, compris un vestit nou amb bata en lleig. Van minar la terra i excavar els rius i domesticar el desert. I van construir cases fermes sota l'ombra de l'àliga i l'eco del soroll dels ramats. I per acabar l'anàlisi, on són ells, li demano. I jo responc, morts, amics meus, més morts que un cavall mort. Ai, gràcies. Es troba bé? Vull un sastre, un barber i un sastre. Un barber i un sastre, i el món serà meu. Un barber i un sastre, i el Val més que te'n recordis del que hi has posat perquè no es torni a repetir. Què té de mal, això? Ah! Oblida amistats velles si vols el bé de l'Onlensign. Es vol aprovar això, senyor Diddlebox? Això és una mica massa discret, no li sembla? Sí, té tota la raó. No s'han d'amagar les bones qualitats. I vostè en té moltes. Molt bé, doncs li emprovarem aquest altre vestit. Déu-n'hi-do. Miri, senyor Diddlebox, m'ha comentat que volia alguna cosa atrevida. Aquest era per un ensinistrador. Sembla que bordi. Molt intel·ligent. Hauria de tenir una ment molt ràpida per entendre les teves gràcies. No s'hi mati. Oh! Què li sembla si provem aquest llistat? Per què? Bé, la senyoreta i jo hem pensat que aquest era una mica de mal gust, per no dir més... De veritat? És el quadre dins del quadre el que em regira l'estómac. De veritat? És ben cert. Hola, Max. Que depriment cert. Qui és aquest idiota? És el meu amic, el senyor Diddlebox. Això correspondria a una mida de cintura d'uns 32. Ahà. Ah, excel·lent. Tornaré volant i no es reconeixerà. Gràcies. Bé, fins una altra, que tinguis més sort el pròxim cop. Un moment. Per què li dona els diners a aquest beneit? Beneit? Espera un moment, ei, espera't un moment. És en Max, el de les apostes. No te'n recordes de la cabra per qui volies apostar? És ell? Escolta, graciós. No, en Peu segur va perdre. Per què apostes a les cabres? Si vols apostar alguna cosa, aposta als cavalls. Corren més. Sí, senyor. Diu que el seu animal va perdre? Totalment. Vaja, doncs ara és el moment de convertir la derrota en victòria amb una maniobra intel·ligent. Sí, senyor. Aviam, qui participa a la pròxima cursa? Aviam, vidre de finestra, peus segurs... Senyor Pepito. Nas afilat, pebrera, mossa rossa... Animada. Valga'm Déu. Pedal a fons, endavant i... Emmeline. Ha dit Emmeline? Sí, Emmeline. Li falta velocitat, punts d'avantatge de 30 a 1. L'Emmeline era la germana petita de la meva mare. De debò? Oh, sí, era una mica més baixa que la mare i una mica més planeta, però era una noia molt maca. Que divertit. Eviti-la com si fos verí. Tenia uns ulls blaus preciosos. Però està 30 a 1. Però cap corredor d'apostes paga més de 15 a 1. Ja m'està bé, 15. No sap què són punts d'avantatge. Em sembla que sí, representen una diferència d'opinió. Exacte. Doncs la meva opinió és l'Emmeline. Deu ser una cabra preciosa. Vull dir que és una... És un cavall. Ah, doncs encara millor. Corren molt més. No li vull donar pressa, amic.
però si hi ha algú que encara vol apostar... Me'n donarà 15-1 per l'Emmeline. Oh. Sobretot si guanya. Doncs $1,000. $1,000? $1,000? Vol dir amb bitllets? Com vostè vulgui. Un moment, tranquil·litzi's. No s'esveri. Només és un símbol. Pràcticament només és un paper imprès. Mai no n'escasseja d'això, sap? No ho faci, senyor Didon. T'has d'arriscar en aquesta vida. N'accepta 1,000 a l'Emmeline? Els que no s'arrisquen, no frisquen. 15-1. No ho faci, que no és de la meva categoria? Bestieses, no coneixia la meva tia Emmeline. Tinc la pasta a les mans. Vinga, porta-la, porta-la. Està segur? Bestieses. Repensi. La jugada ja és feta. Evidentment, jo no n'haig de fer res, però... N'està segur que no s'ho vol repensar? I tant que no. Mentre el ferro sigui calent, pica. Una broma, és una broma, però... Aquest impuls. D'acord, és el seu funeral. D'acord. Et dic, ho tinc a les mans. Que no ho sents? He fet una aposta. Potser no és la millor aposta del món, però és una aposta. Surten, ja sento la ràdio. El senyor Pepito va primer per un cap. En vidre de finestra, segon. Mossa rossa, tercer. Peus cansats, quart. I pedrera, cinquè. Deixa-m'ho sentir. $1,000, sents? Deixa-m'ho sentir. Atenció a la pista. En Pepito va primer per una bandatge de 3/4. En vidre de finestra, segon, per un cap. La mossa rossa, tercera, per ja un cap. Ja sóc aquí, senyor Dindelbot. Li he portat uns quants accessoris per si de cas. En Pepito, segon, també, per un cap. Qui estarà amb el pla d'emprovar-se això, senyor Dindelbot? No et fa res mirar cap a l'altre cantó, reina. Serà un plaer. Oh, amb el seu permís, ja dit el boc. En Peu segur s'ha ficat per dintre i s'acosta a la mossa rossa, que ja està despistada. Té una figura excel·lent. Gràcies. Oh, aquest soroll. Se va cap endavant amb vidre de finestres, fica al mig. Naturalment, si estan amable de treure's això, senyor dit el boc. Mossa que no ho deixa. La mossa rossa ha corregut cap a ell i l'ha mossegat. Està boja! Ara ha tornat a la primera rampa. I ja està. Molt maco. I en Peu segur s'acosta. Així. No. No. Aquest? No. No. Què? Ah, aquí ve l'Emmeline! Emmeline! Peu segur que corre. Què li sembla? Així, així. Ara ve l'Emmeline fent un esprint final. Estan creuant la línia! Estan creuant la línia! Han acabat! I és l'Emmeline per un coll en Peu segur. És segon per mitja llargada. La mossa rossa tercera. Sóc jo. L'Emmeline! L'Emmeline ha guanyat! Desperta't! Desperta, poca vergonya! Quina desgràcia de germà que tinc! He treballat com una esclava i t'he donat els millors anys de la meva vida per fer-te una casa on es notés la mà delicada d'una dona i mantenir els meus fills amb la ment pura. Com a recompensa a tot això, tu vens a casa arrossegant de mitjanit en un estat que jo... Només era mitjanit? Sí. Però on vas ser tot el dia, dimecres? Tot dimecres. Tot dimecres? Estaves borratxo, això és el que passa. Borratxo com... Segurament devies estar en alguna cuneta. Tot dimecres? De què estàs parlant, Flora? Mai a la vida no m'he pres una copa. Vens a casa, a cavall, despertant tots els veïns. A cavall? I la senyora Chomsky va cridar per la finestra. Senyor Dindelbot, la nit està feta per dormir. I tu i els teus amics borratxos li vau haver de replicar. La nit està feta per l'amor, senyora Chomsky. Jo vaig dir això? Doncs sí, ho vas dir. On és el meu vestit? Aquí. Vas venir a casa amb això? Què és això? Una manta de cavall? A un cavall li hauria quedat igual de bé que tu. Ho dius de veritat, que anava pel carrer amb això? Anaves a cavall pel carrer amb això? Em devia veure algú? Oh, no, esclar que no. Segurament no devies pas atraure més l'atenció que Lady Godiva, l'operador d'un magatzem al migdia, o que el senyor Franklin passejant la seva figura fenomenal. No sé si em podrien tornar els diners. Ho pots provar, però ho dubto. Podries mirar si te'ls tornen d'això, ja que hi estàs posat. Oh, no me l'ensenyis, ja em sento prou malament. Tenia una fortuna, tenia milers de dòlars. Tenia tots els meus estalvis en un gran... Un moment! Tenia desenes de milers. Tenies desenes de milers? Et dic que sí. On són els pantalons? Potser els vas llançar per la finestra. És cert, i tenia una fortuna. I tenies una fortuna. I d'on la vas treure, aquesta fortuna, digues, si no és demanar massa? Existeixen les curses de cabres? Curses de cabres? No, ja me'n recordo, era la mare.
Dius que la mare feia una cursa a algun lloc? Exacte. Hi havia més àngels a la cursa? Era una cursa de cavalls, ja saps que és un cavall, oi? Què et passa, Flora? Primer aposto a un cavall que es deia Emmeline. Te'n recordes de la tia Emmeline? Va guanyar, naturalment. Després vaig agafar els 15.000 dòlars que havia apostat a l'Emmeline. 15.000 dòlars? Exacte, me'n pagaven 15 a un. Vaig agafar els 15.000 que havia apostat a l'Emmeline i els vaig apostar... A la mare. A la Berta B. Berta Berghoff, bé, te'n deu recordar de l'om de la teva pròpia mare, oi? Sí, també va guanyar, suposo. De bon tros, suposo. Així estem parlant de milions, oi? Em sembla recordar un home gras i alt a algun lloc on hi havia unes noies molt maques ballant el cancan i llançant les lligacames al públic. Ah, caram. Aquest home gras i alt, en Mo, el bon home, o en Jack, el generós, sempre somreia, tenia un gran somriure, de feliç, com un tauró. Va dir que ho tenia tota la butxaca per a mi. L'únic que havia de fer era ficar-hi la mà i treure-ho. Això va dir. Exacte, però el govern no volia que ningú tingués tants diners en metàl·lic. Així de clar, no era patriòtic. Per ell. Exacte, i quan jo vaig dir, suposo que per això volen que complis obligacions. Ell va dir, obligacions, senyor Diddlebog. Quan diuen obligacions, volen dir inversions. I jo tinc una inversió per a vostè, senyor Diddlebog. Mayam, què era? No me'n recordo. Doncs jo et diré que era, germà Diddlebog. Era el somni d'un borratxo. Els cavalls eren malsons i els diners són només una cosa que no has tingut mai i que no tindràs mai, germà Diddlebog, perquè ets un desastre. I fes el favor de posar-te la teva roba i vés directe a l'oficina com si no hagués passat res i segurament descobriràs que no va passar res. Però què me'n dius de dimecres, Flora? Què vaig fer jo durant tot el dia aquest dimecres? Digues que has tingut un refredat, ja en deu haver tingut d'altres, de borratxos. No m'ho puc creure, Flora. Només que pogués trobar aquells pantalons. Eh? Oh, vaja! Ara veuràs si era un somni o no, si mai he guanyat diners o no en guanyaré mai. Deixa que els teus ulls es recreïn. Vaja, això sí que és estrany. Bon dia, senyor. Bon dia, bon dia. El segueixo, senyor, o hi vol pujar ara? Que parla amb mi? Naturalment, senyor. He dit si el segueixo o si hi pujarà ara. Un moment, per què hi hauria de pujar aquí? És el seu taxi, senyor. El va comprar el dimarts passat. El meu taxi? Vol dir amb el cavall inclòs? I tant que sí, senyor. Si no, com l'estiraríem? Bé, quins diners vaig fer servir? Si en tenia tona, senyor. I a més era molt generós i molt entusiasta amb els diners, si m'ho deixa dir. Ah, sí? Ja ho crec, senyor. Em va recordar els vells temps. Va ser un espectacle sensacional. Però si només faltava que algú li fes el més mínim favor perquè vostè posés un bitllet de 50, o si no, un de 20, a les mans que s'allargaven ansioses. Un parell de cops, fins i tot vaig pensar que n'havia fet un gran massa, disculpi, senyor. No deu pas saber què vaig fer amb els diners, per casualitat, o almenys amb una part. Oh, no escatimava ni un centau. Tenia les dones als seus peus, senyor, si em permet que li digui. Ah, sí? Prostrada, senyor, totalment horitzontal. Les del sexe dèbil els adoren, els homes generosos. Disculpi, no li agradaria tornar a comprar aquest vehicle a bon preu? Li deixaria per un preu molt raonable, incloent-hi el cavall i tot el que... Però ja m'ha pagat una mesada, senyor, i em va donar a entendre que era una col·locació estable. Em sap molt greu defraudar-lo, però... Un moment, per casualitat no sap pas si va guanyar un cavall que es deia Bertaré dimarts? Naturalment, va guanyar de bon tros a la cursa de les dues. I què em vaig fer, doncs? Amb els diners? Sí, i un gran vaig ser tot dimecres passat. Deu voler dir on no érem, senyor. Oh, va ser com en els vells temps. Vostè va dir Algernon. Vostè es diu Algernon? Em dic Thomas, senyor, però a vostè li costava recordar-ho. Em deia Algernon, James, Macbeth i fins i tot Otello una o dues vegades. Disculpi'm, però... Bon dia, senyor Diddlebog. Em pensava que seria allà, però com que vist que no hi era, he vingut aquí. Bon dia, Hamlet. Bon dia, Wormy. Escolti, abans de fer res, haurà de procurar donar-nos una mica d'esmorzar. Donar-nos esmorzar? Els agradaria esmorzar immediatament, si no abans. A qui li agradaria esmorzar? Els lleons. Que en sap res, d'algun lleó? Afortunadament no, senyor. Els lleons que anaven amb el circ. M'he passat dos dies allà, quin aroma. De quin circ està parlant? Del seu circ. No és cap il·lusió, no? El meu circ? Qui coi li ha fet creure a vostè que jo tinc un circ? Qui m'ha fet creure? Vostè em va dir que me n'encarregués, oi? M'ho va dir quan érem a plena festa, no? Just quan m'estava fent aquella rosa esplèndida, me'n vaig haver d'anar a Queens just a temps perquè un elefant em tirés una gallada d'aigua gelada a la cara i un gatot d'aquells em ve tant se va deixar. On i com coi el vaig comprar jo un circ?
En Luke i Leopold li va donar en comptes dels diners que havia guanyat. Després que en Bill Hitchcock perdés el seu circ. Que vaig guanyar amb la Berta B. I tant, però ho va aprofitar massa. Va dir que sempre havia volgut tenir un circ. Sí. I tant, i ja el test va complir el seu desig. Vaja. I ara tenim moltes boques afamades per alimentar. De veritat, tenia l'esperança que només fos un número d'un lleó. Potser un lleó i un parell d'ocells ensinistrats, potser. Un lleó, eh? Només he dit primer els lleons perquè eren els que feien més soroll. En tenim 37 de lleons. 37? Sí, 37. També tenim 14 tigres. 14 tigres? Això mateix. A més de 7 ossos, uns quants jaguars i un puma. Un puma? I quin puma? És el que... Miri, tenim cavalls, un pan i deixem. Deixem-ho estar. On ha dit que ets aquesta arca de Noé? Passat el pont, a Queens. Doncs quin problema hi ha? Per què el vaig comprar? Què li passa? Oh, res, excepte que no tenim vela per fer l'espectacle. Necessita una vela a prova d'incendis i no en pot comprar cap de vela. I devem el menjar de 6 mesos i 4 mesos de sous. I a més hi ha un pagat a totes les lones i una vea escorpus tota la presa. Escolti, què li semblaria si pogués recuperar el seu circ per molt menys del seu cost original? M'agradaria estar a 12.000 quilòmetres del circ, a casa, als braços de la meva mare. Jo ho veig. Li podria fer una oferta excepcionalment atractiva? No em podria fer cap oferta atractiva encara que s'agenollés i m'oferís un palau amb princesa. Ja ho entenc. No, però ja ho entendrà. L'única raó per la qual vaig aguantar tant i em vaig jugar tot el que tenia va ser perquè tenien gana. I no trobes gaire gent que es compadeixi d'un lleó. Sí, és clar. Té idea de quanta carn menja un lleó? No un monarca de la selva, només un lleó normal i corrent. Com... Com aquell d'allà, Jacolot, vine aquí. Jack, vine aquí, que en té idea de quant de carn menja un lleó cada dia? Jo no en tinc ni la més mínima idea. Uns 12 quilos per dia. Oh, bon animalet, eh? Sí, que ho és, com un gatet. Evidentment, no se li donen parts selectes, només carn barata, però tampoc no tenen gaires manies que dir. Ja ho entenc, què vol dir, sap? Doncs ara multipliqui 12 quilos per dia... Per 37 lleons, 14 tigres i 9 jaguars. I a més un puma. Això i un puma. Després multipliqui tot això pels 30 dies de setembre, abril, maig i novembre. Juny? Sí, el que sigui, però tots els altres en tenen 31. I això significa un altre gran àpat, deixant de banda el febrer, que només menja 28. Esclar, ho ha provat. Mai de vendre'ls a un circ més gran, els germans Ringling. Ho ha provat mai de vendre pastilles a un metge? Au, vés-te'n, Jacob. Què me'n diu d'oferir-los a un zoològic? Me'n van oferir dels seus. Sí, oi? Sí. Realment, un circ deu ser una nosa ben grossa, no? Sí, i parlant de noses grosses, té idea de quan menja un elefant? Posem-hi una setmana, amb fred o calor, pluja o sol, 52 setmanes a l'any, sempre? No, ni la més mínima idea. Miri, sense comptar-hi els cacauets, hi ha 150 quilos de segó, o els 1.200 quilos de cibada, o els 225 litres d'aigua mineral que beuen per fer-ho entrar tot. Es fa una idea de quan és una tona de fenc? Una tona? Tot un paller. De fenc? O del fals. Però això és impossible, es moririen d'indigestió. No te'n pots menjar una tona. Un elefant, sí, a poc. Deixi'm parlar-li de l'hipopòtam. L'hipopòtam no fa el que potser vostè s'imagina, viure amb una dieta de... Hola, Gosland. Els hipopòtams estan molt bé, però què me'n diu dels peixos? Peix? Qui vol peix? Som divendres. Senyor Diddleboc, a fora hi ha uns quants personatges que voldrien parlar un moment amb vostè. Deixa'm passar un moment. Ja hi parlarem nosaltres, si no et fa res. Em sents, amiguet? Exacte. Això és un gran plaer. El plaer és meu, senyora. Èticament i moralment no som responsables de les accions dels nostres predecessors, però a vegades tècnicament sí. I si passen i presenten les reclamacions d'un en un. Algú més? La llar Mishina, per gats afamats. Bon dia. Quin problema té, jove? Resulta que tinc uns gats molt afamats i em preguntava si la seva organització em podria ajudar una mica, només temporalment. Evidentment, som aquí per aquest objectiu. I no hi faria res, la mida del gat? Gens ni mica. Servim a tots els gats. Aquest era el desig del nostre estimat benefactor. Oh,
Un home molt atractiu. Em dona una gran alegria. Bé, vostè en té un o molts de gats? Molts. Molt bé, i quants, sisplau? 61, si és que hi comptem el Puma. Com ha dit? Pels vols de 60. Són una bona colla. Bé, ja sap com es multipliquen. Hi ha maneres de controlar-ho, això sap. No vull semblar cruel, però està segur que estan sense feina i tot plegat. Es pot permetre de cuidar-ne tants d'aquests estimats amiguets nostres? Bé, els em portaria amb molt de gust un parell de remesses. Oh, no és permès. Aviat tindríem aquesta caseta plena com un ou. Sobretot amb els nostres. Preferim mantenir-nos a distància. L'important és que tenen gana els gatets, oi? Sí, senyora. Esclar que sí. Per tant, li donaré una sol·licitud per... La pot omplir la porta del darrere? Per posar-m'hi 6 ampolles de llet? Oh, que siguin 8 ampolles de llet i una mica de fetge trinxat ben fresc i maco. I quan hi sembla que poden necessitar els seus petitons, diguin de fetge. Bé, li sembla que 3 tones seria demanar massa. 3 tones? En podíem haver acceptat un parell de quilets. Per fer què? Per dinar. Ah, ho hem de pensar amb una visió molt més àmplia que aquesta. És un bon problema. No cal que m'ho digui. No parava de solucionar problemes quan anava a la universitat. Trigonometria, càlcul... Tant de bo fos això. Sap una cosa? Què? Em sembla que fa molts anys que no penso. Doncs miri, jo sempre penso. Sempre estic mirant de trobar una solució. Això és perquè ho ha de fer. No té seguretat. Vostè no té una feina com la meva. Menjar el mateix esmorzar, anar a l'oficina amb el mateix cotxe, treballar amb el mateix llibre tot el dia i després anar a casa pel mateix camí que has vingut. Però a l'inrevés. Sí, que mereix molt anar a l'inrevés. No s'ha de pensar gens per fer tot això i acabes per no pensar, com si paressis fer exercici. Ho detesto, fer exercici. Fins i tot vaig estar enamorat de la mateixa noia tota la vida, però amb cossos diferents. Igual que jo. Haig de variar contínuament, la veritat. Fins una altra, Susi. Hola, Nelly, hola. I passi-ho bé. Sap una altra cosa? Què? Potser ha fet ben fet de despatxar-me. Eh? Només sóc una vella glòria. De què està parlant? Però si vostè és un espatutxí, un vividor amb ganes de viure i un espàs amb les noies, per què hi ha cap problema si el dimarts no n'hi hauria hagut cap per vostè? On hi ha un problema, hi ha d'haver una solució. On hi ha un cervell, hi ha d'haver idees. Em va seguint? Endavant, m'escolto. On hi ha un circ, hi ha d'haver diners. Vostè ho ha dit. Aviam. On se'n troben de diners? A Wall Street. Correcte. I a on, a Wall Street? Al banc. També correcte. I com els treus, aquests diners, al banc? Un atracament? No, no, no. Fent servir l'enginy. Res és impossible si fa servir l'enginy. Es poden travessar parets de granit amb el cap. Una vegada gairebé ho vaig fer. Vaig provar un cavall i va frenar en sec. Veremo. Eh? Veremo, Wisconsin. Un banquer de Veremo, Wisconsin. Eh? El niu dels guanyadors, el circ dels germans Ringley. I això què hi té a veure? Què hi té a veure? Un noi de Veremo, Wisconsin, sempre es quedava rondant pel circ tot el temps que li deixaven. S'hi passava tot el temps lliure. Portava aigua als elefants. Escolti, porti'm a la biblioteca pública. Trinxava carn pels lleons, emmagatzemava fenc pels hipopòtams. Naturalment ens voldria conèixer. Esclar, és un raonament deductiu molt intel·ligent, senyor Diddleboker. Una hipòtesi molt brillant. Simplement una idea. A vostè li interessen els circs, oi, senyor Sargent? Molt. Esplèndid. Escolti, d'on va sorgir el seu interès pel circ, senyor Diddleboker? Jo, sóc aficionat al circ, sap? M'hi fico, entrec un petit benefici, en surto. Ah, sí, és això últim el que m'estranya. M'esperava que fos un autèntic amant del circ, més que no pas que comerciés amb els circs, però no sempre es pot escollir. És ben cert. I ara, senyor Sargent? Lleons i elefants, qual li aniria bé d'encarregar-se del meu circ? Encarregar-me del seu circ? El temps és essencial. Si ha mantingut circs abans, ja deu haver descobert. Però quan has decidit quedar-te en un, com més aviat... Però si... No... Potser no li hauria de dir. Però realment ha vingut el dia precís. Acabo de rebre les meves factures mensuals. No. I estic disposat a oferir-li una autèntica ganga. No, no li podria fer més bons tractes. Escolti. De fet, estic disposat a assumir una pèrdua formidable. Faré un sacrifici tan gran. Oh, i tant que sí! No en parlem més. Li juro que comprarà el meu circ a un preu tan raonable que... Vostè qui ha de comprar el meu circ? Això mateix. M'ho pots repetir? Nosaltres tenim el circ i com que a vostè li agraden els circs, naturalment vam pensar que estaria... Que me'l podríem vendre. Això. Ah, sabia que era massa bo. Per ser cert. Els odio, els banquers. Per què? Perquè no et deixen diners tal com haurien de fer. Tothom els odia. No els odia, vostè? No hi havia pensat mai, aviam. Per què l'hauria de voler comprar un banquer un circ? Per desgravar els impostos. No, no crec que em paguin d'impostos. Els seus noms mai no els veus gaire amunt de la llista. Deixen que els paguem per ells. Els odio, els banquers. Podria sentir llàstima pels animals. Un banquer? Necessitem un argument. Necessitem carn. Això hi arribarà. Aviam, per què el compraria un circ si fos un banc? No ho faria. Si s'ho pogués permetre? Jo diria que no. Mai.
Doncs jo sí. Potser perquè me n'he comprat un. Sempre deia que em compraria un circ quan... Doncs ja se l'ha comprat. Per tenir-lo a la part més pobra del poble. Deixar entrar tots els nens de franc tot l'any només per veure les seves cares. Se'n cansaria, la pudor. Un moment. Diu que tothom els odia, els banquers? Naturalment. Doncs ja està. Què? És ben senzill. On va un altre banc? Tots són bancs. Doncs anem. Què ha passat? Acabem de vendre un circ. Què? James R. Smoke i companyia. Sí. Bon dia, senyors. Bon dia. I és el senyor Smoke? Voldríem mocar-lo. No, entrem, Wormy. I estan citats. Ja ens hi citarem. Per què el volen veure? Un circ. Una inversió. Un circ? Vostè què n'ha de fer? Endavant, no els aturaré. A dins es ple de gent que ho farà. Ho poden provar. Imbècil, jo. Wormy. Els odio, els banquers. Què? Escolta, tu... No. No ho hem planejat prou bé. Has de rumiar les coses fins a l'últim detall. Què faràs, després què faran, i què faràs després d'això, després què faran, després què faràs després d'això... És com... jugues cacs? No. Jo tampoc. Potser si portés l'altre vestit i el barret... Per què? Per espantar-los? No. El que ens fa falta és un sèsam, obre't. Jo sé on podríem comprar uns pastissos. No, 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 no. El que ens cal és un mètode. No. N'has sentit a parlar del cavall de Troia? On corria? Deixa córrer. Res no té tant èxit. Com l'èxit? No, el pensament. Amb el pensament pots penetrar... Parets de granit. Exacte. Imbècil. L'únic que ens cal és un pensament. Però això arriba molt més lluny. Exacte. No s'acaba l'últim detall. Exacte. Tu i la teva fila. Deixi-la estar ara. És facilíssim. Serem a la presó a 3:45. Eh? A fora 4:45. Eh? Jo ho tinc totalment fora de dubtes. Això no pot fallar. Ai, què és aquesta vegada? Acabem de vendre un circ. Això és tot. Un altre cop? Exacte. Vinga. Se n'han d'anar? Ja tornarem. Ja t'ho trobaràs, carcamal. Sí. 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 En vista que ha estat incapaç de posar en ordre aquest assumpte, malgrat que jo l'havia avisat molts cops, cosa que, per altra banda, no tenia per què fer... Cosa que, per altra banda, no tenia per què fer... Mm. Ens veiem tristament forçats a informar-lo que ens haurem d'apropiar del seu edifici. I referent a... Podríem interrompre. El senyor Smoke és vostè, oi que sí? No sé si podríem disposar d'uns moments del seu valuós temps. Senyor Smoke? On és, senyor Smoke? Un moment, Jackie. Que li faria res veure aquest animalet d'aquí? No faria mal ni a una papallona. És una mosca morta. Dóna-li la pota al senyor Jackie. Vinga, doni-li una copa. Sí, no és res. Sí. Es diu el Diddleboc. Un Diddleboc. Només tinc un moment abans que arribi la policia, d'acord? Per tant, seré extremadament breu. Com ja sap, senyor Smoke, tothom el detesta. Oh, per què? Perquè vostè és un banquer. Jo sóc aquí per tornar-li la popularitat per mitjà de l'endavant, el circ gratuït de J.R. Smoke per nens pobres, els adults 55 centaus. Recordi-se que l'home més ric del món es va gastar milions per fer-se popular. Jo el faré popular de la nit al dia i per res. Només hi ha un circ en venda al món. Jackie, el tinc jo. El circ gratuït de J.R. Smoke per nens pobres, els adults 55 centaus. El preu és $30,000. El deixaré amb aquesta idea. Em dic Diddleboc. Em podrà localitzar pels diaris. Bon dia. Vinga, Jackie. Vinga, noi. Bon dia. Diddleboc, tal com sona. Ai, ja n'hi ha prou.
Ah! Bravo! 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 Hola! Hola! Bon dia a tothom! Bon dia! Ei, nanos! Julius Markov, endavant, un circ gratuït pels nens. Recordi aquestes paraules, adult 55 centaus. Com vostè sap, senyor Markov, tothom l'odia. I el meu pla és fer-lo una persona. Tingui, prengui això. Corre! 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 Vinga, som-hi! Sí, sap, senyor Laxton, tots els éssers humans normals el menyspreen, l'insulten i el detesten. El meu pla és de fer aquestes grans injustícies amb l'endavant el circ gratuït de Jeremy at Blackstone pels nens pobres. Adult 55 centaus. Deixi aquesta pistola. Vingui, prengui. Ai, ja t'ho dic! Disculpi que hagi hagut d'entrar d'aquesta manera, però vull explicar-li què és el circ gratuït de McDuffie pels nens pobres, els adults 55 centaus. Com vostè sap, senyor McDuffie... Un moment, jove, què és això d'entrar aquí sense permís? Què és això, un gos? No fa gaire bon olor. Per què no el banya? Faci el favor de sortir d'aquí abans que avisi el porter, si és que trobo el maleït timbre, i el faré acompanyar al carrer immediatament. Surti ara mateix. McDuffie el faria a vostè molt popular. No vull ser popular. No m'agrada ningú i a ningú no li agrado jo. Si a ells els està bé, doncs a mi també. Tingui previs. Evidentment, això sí que m'agrada. Segurament el Sir McDuffin hi hauria molt. L'únic amic de l'home. Ara tregui aquest gos d'aquí. Detesto els gossos. Aneu-vos-en. Vinga, fora. On ets ara? Fora d'aquí. Ara mateix. T'ensumo, però no et... Ai, ai. No, no. Jackie. Compa'm en Jackie. Jackie, Jackie. Miri què ha fet ara. Jackie, però on vas? Jackie! Què vols fer ara? Jackie! Jackie! Seguim-lo! Ràpid! Jackie! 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 Vine aquí! Jackie! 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 Jackie, vine! Vine aquí! Ah! Jackie! Ai, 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 ai... Jackie! Jackie! No t'has ficat, Jackie! Jackie! Oh! Jackie! Jackie, vine aquí! Vine! Jackie! No! No saltis! No! Jackie! Entrarem i el traurem per la finestra del final. D'acord. No saltis, noi! No! No, Jackie, no! No! Està tancat! Doncs provi l'altra. Molt bé. Provi aquesta d'aquí. Aquesta també! Jackie! No! No! Per allà! No, Jackie! Jackie, no saltis! Jackie! Espera, Jackie! Espera, cap aquí! Està tancada! Provaré l'altre! Enrere, no et moguis, noi! Vinga, ajudi del boc! Ja vinc! Obri'm! Vinc! Doni'm la mà! Doni'm la mà! Doni'm la mà! No es pot obrir això! No es mogui! Què fa? Què fa? Faci alguna cosa! No puc obrir! Vinga, que tranquil! Així! No! Compte! Compte! No caigui! Tranquil! Enrere, enrere! Aquí som! Ai! Fes fort! Ai, ai! Què li passa? M'han caigut les ulleres! N'hi compraré unes altres. Només eren del Drugstore, però vaig trigar 3 setmanes a pagar-les. On són? Compte, senyor Dinova! Sisplau, senyor Dinova! Vingui, vingui! Què pretén fer? No cal que cridi, home. No, quiet, aquí! Ai, molt alt! Ja ho veig, cap aquí. Ja hi és. Ai! Ai, ai. No saltis, no saltis, Jackie! Ai, obriré la finestra. Un moment, un moment! No espantis, Jackie. No s'espanta tan fàcilment. Fa un moment he estat a punt de caure baix per culpa seva. Enrere, Jackie, enrere! I no tornaré a anar cap a aquell precipici, miri.
Enrere, Jackie! No et moguis, Jackie! Sigues un lleó, bon minyó! Només un segon, ara! Només serà un segon, ara! Tranquil, Jackie! Compte! Oh, mira què ha fet! Déu meu! Vés en compte, Jackie! Sisplau, no et moguis d'aquí ara, quietet! Què li passa? Vagi en compte! Ja hi vaig! No es deu pas voler trencar el braç, oi? No em pensava que li havia dit que no fes soroll. Com vol que trenqui un vidre amb una sabata sense fer soroll, eh? N'ha trencat dos de vidres. Quin desastre. Que el veu? Sí, evidentment. Jackie, així m'agrada. És aquí? Sí, Jackie, així m'agrada, així m'agrada. Deixa'm agafar-te. Compte. Em té ben agafat? Ara l'agafaré bé. Aguanti fins que li agafi la cadena. Ja el tinc. Ara li agafo la cua. Ànim. Quasi. Passi. Oh! A poc, a poc. No, no, no. Jackie, quietet. Esperi. Gairebé tinc la cadena. No t'haig... Això és... Jackie! Vols que... Està bé, ara. Un moment. Opa, l'agafo. Jackie, no puc. No s'acosti a la vora. Senyor Diddlebock, on és? Ai, ai, senyor Diddlebock, ja el tinc. L'he d'agafar amb el peu. Aviam, tranquil. Està bé. No, no, un moment. Em té ben agafat? Sí, no pateixi. Molt bé, esperis, esperis. Ja el tinc, ja el... Oh, no! Entesos? Aviam, li aixecaré la cua, en Jackie, sí. I estiraré la cadena que porta el coll. Em té ben agafat? Un moment, esperis, esperis. Què li passa? Un moment, estic segur que... Ai, ai, si tingués les ulleres. Molt bé, endavant. Ara. Endavant, ja agafi'm, eh? Tinc, no, no, tu que em tingui ja agafat. Ja tinc, sí, home, em té agafat sí, al costat? Sí, sí. No em deixi, eh? Fins, no tingui por, no vagi deixi, compte, ara. Senyor Diddlebock. Sobretot, no sé que em té agafat? Esclar, esclar que li tinc. Però perquè la sento tan lluny la seva veu, si li tinc la brica aquí mateix. Què? Què? Warmy! Ai! Warmy! Warmy, Warmy! Senyor Diddlebock! Que algú m'ajudi, auxili! No, Jackie, no! Doni'm la mà, doni'm la mà! Sí, sí! Però escolti, què vol dir que li doni la mà? Warmy! Faci alguna cosa, Warmy! Què vol que faci? De pressa! No, Jackie, no! Senyor Diddlebock! Ai, ai, que caic! Ai, apanyis, Warmy! Warmy! Senyor Diddlebock! Ai, Warmy, ajudi'm! Senyor Diddlebock! Ai! Senyor Diddlebock! Ai, ai, ajudi'm! El té agafat. Ai, no ho sé. El té agafat, ara. Ai, i arriba. Esperis, agafaré alguna cosa. Ai, agafi alguna cosa. Sí, on hi ha alguna cosa. Estic agafant tot el que puc, ara. Senyor Diddlebock, esperis un moment. Tingui, agafi això. I arriba. Vinga, endavant, noi. Ho ha agafat, senyor Diddlebock. Esperis, vinga. Però què està fent? Au, així, així. Warmy, ai, Warmy. Compte, senyor Diddlebock. Ai, per la bona Déu. Senyor Diddlebock. Ai, Warmy. No, no. Però on va, on va? Ai, auxili. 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 Pobre senyor Diddlebock. Vaig al pis de sota. Veiem si el podem salvar. Fora d'aquí, perdoni. Warmy! Senyor Diddlebock, ja sóc aquí. Vingui, vingui. No em deixi caure. Vingui, vingui, senyor Diddlebock. No se'n vagi. Ara, senyor Diddlebock, no es... Torni, torni, ai, vingui, vingui, ara, el pis, sí, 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 Déu! Ai, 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 ai. Jackie, auxili, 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 ai, que caurem, Warmy, ai, Warmy, ai, ai, agafi't. Així, ara, ara. Me salvats, Warmy. No, no dispari.
Senyor Dio! Ai, no està girant, ai, no! Ai, torna! Ai, ai! Què fa? Ai, Warby! Ai, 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 ja hi tornem a ser! Ai! Aguanti'ns! Ai, auxili! Jackie! On vas ara, Jackie? Jackie, aguanta fort! No ens deixis caure, Jackie! No ens deixis caure! Ai, Déu meu! Ai, oh, què ha passat? Senyor Tindelbot, sóc jo, què fa? Ai, Warby, ai, ai, te'l vaig. Miri, el Jackie, Jackie, bon minyó, Jackie. Això formava part del pla. No, això ha anat improvisat, ja m'ho ha semblat. Quina alegria haver aterrat. Quina alegria. Jackie. Ai, com estàs, està bé, Warby. Jo sí, jo sí. Vostè, com està, vostè? M'ha salvat. Ai. Capturat un guillat amb un lleó. Al principi es pensava que era un boig que s'havia escapat. El senyor Harold Diddlebog, el presumpte promotor d'un circ gratuït tot l'any pels nens, va ser escortat amb el lleó a la comissaria de Battery Park. Prèviament havia electritzat Wall Street amb una exhibició d'una gosadia absoluta. Què? Ai! Esperis! Esperis, home! Esperis! Què li passa? Ho sento. No tornaré a ser el mateix mai més. Si està bé aquí, eh? Em creia que no li agradaven les presons. És la primera vegada que m'agrada estar-hi. Tan acollidora, tan sòlida. Ai, que les fan maques. Aviam, sortirem. No tenim cap pressa. Això ho hem de solucionar, sap? Perquè no era part del pla. No cal que ho digui. Aviam, aviam. Vaig dir que seríem a la presó a 4:45. Hi som, i m'encanta. I seríem fora a 5:45. No hi sol, però a mi ja m'està bé. Ah, el bo d'en Jackie. Com t'has arriscat? T'haurien de donar un xec certificat. Qui? Els banquers. Han de firmar un xec certificat. No hi ha res tan fort com una bona idea en aquest món. No ha fallat mai i no fallarà mai. No pot fallar. El pensament està sembrat. Sí, un segon més i també ens hauríem pogut sembrar nosaltres. S'ho imagina, mirar el número de trapezi. Oh! Ja venen. Qui? Els banquers. Ja ho veurà. Posi's el barret. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Una senyoreta ha pagat la fiança. Una senyoreta? Que és una secretària d'un banquer. Hola, senyor Diddlebog. Em sap tan greu. Oh, què és això? Senyoreta Aldin, és a Jackie. No n'hi faci cas. Ha pagat la fiança? Naturalment, vam decidir posar els nostres estalvis junts. No pot sortir, oi? Esclar que no. No pateixi, senyor Diddlebog. Naturalment, eren tots meus. L'Hortens en tenia més, esclar. Però... I quan hem sabut que tenia problemes, segur que aguanta. Esclar que sí, fiquen assassins aquí. No sé com agrair-li, estimada senyoreta Aldin. Estic terriblement commogut i quan tingui un moment li agrairé hores i hores. Però no tinc cap mena de problema. Tot això forma part d'un pla. Un pla a prova d'idiotes. Que no pot fallar. Que no pot fallar. Oh, que no estava ficat en un embolic. De cap manera faig cara d'estar ficat en un embolic. Escolti, no havies vist algun banquer a baix quan pujava cap aquí? No, cap, senyor Diddlebog, només un home de color. Què feia? Fregava el terra, a part del sergent, han que... Han tingut prou temps per arribar aquí. Almenys un d'ells hauria d'haver vingut a passar el mant dels altres. Ho han de saber on sóc, els diaris ho deien ben clarament. La comissaria de Battery Park. A vostè no li ha costat gens trobar-me, oi? No he llegit els diaris, senyor Diddlebog, que el seu cotxe m'ha vingut a buscar. Quines coses que té la vida. Aquesta tarda, mentre vostè feia acrobàcies, ho estava pensant. Gràcies. Em sap molt greu, senyor Diddlebog. No sé exactament per què està tan desenganyat, però potser el podrien arrestar alguna altra vegada, si això és el que vol. Bé, ja està, però no ho puc entendre. Vinga, Warby, portarem la senyoreta Aldis a casa seva. És l'únic que li podem oferir. I tornarem a buscar en Jackie. I estaria content de tornar a la presó si amb això vostè recuperés els seus estalvis. No digui ximpleria, senyor Diddlebog. No es deprimeixi. El dia sempre és més fort. Ja ho sé, abans del cicló. Ei, què hi fa la comissaria de policia de Battery Park a Canal Street? La comissaria de policia de Battery Park, senyor? Sí, els diaris deien que jo era allà. No li han pogut ficar, no hi havia lloc. Algun bergant li havia passat al davant a vostè. O no els agradaven els lleons o alguna cosa per la Doncs on és la comissaria de policia de Battery Park? A Battery Park, naturalment. Doncs què està esperant, eh? Entreu, veieu què us deia? Vingarem, corrent! Iuuu! Iupi!
Silenci, silenci! Algú ha vist algun banquer per aquí? Jo! Sisplau, silenci! He decidit comprar el seu circ. No sento què diu! He decidit comprar el seu circ! Me'l quedo jo! Què? Diu que li comprarà el circ! No, el compraré jo! Bé, doncs, ja sap on ho pot trobar. Moment. Oh, miri això, miri! Sí, tingué la meva. Esperin! Rins, Barron i Bailey. Em vol una mica? Doni'm la polla. Senyori del Boc, tingui, prengui's això. Prengui-s'ho. Com es troba? Es troba més bé? He pensat que li aniria bé prendre l'aire. És molt amable. Ah, sí. És el meu taxi, oi? Quin dia. Ai! No estava penjat d'un lleó en un edifici. Ho he tingut mal sort. Em sembla que sí, senyor Didelboc. Estava penjat en un edifici, però m'agradaria que no ho tornés a fer mai més. No n'hi ha cap necessitat. Voldria que no hi tornés. Ja se l'heu recordat de l'empresa, oi que sí? Quina empresa vol dir? La Wogalberry & Company. Ho ha treballat sempre. Vol dir que sóc un... Esclar que sí. El senyor Wogalberry va dir que la idea del circ gratuït, Sergin, era la millor idea publicitària que havia vist des que en Brody es va llançar des d'un pont. I ara ja té un compte. Diu que en Sargent ha comprat el circ? Oh, no, ell en tenia un. Els germans Ringling i en Bailey ha comprat el seu. Els germans Ringling i en Bailey? Vol dir per diners? Evidentment, no li han comprat de cacauets. Em pensava que hi havia uns banquers. No hi havia uns banquers que el volien o no sé què. Oh, sí, però no el volien tant com els germans Ringling i en Bailey. Només el volien per la idea del circ gratuït que el senyor Sargent ja tenia i que el va fer a vostè membre de la firma. Els germans Ringling i en Bailey el volien de veritat. Els banquers mai no van pujar més de 150.000 dòlars. 150.000 dòlars? Exacte, però quan els germans Ringling no els agrada una cosa, no els agrada gens. No els agrada. No els agraden els circs gratuïts. Van pagar 175.000 dòlars perquè no els agradava. Tinc... 175.000 dòlars. Estic tan contenta per vostè, senyor Didelboc. Tan contenta que hagi sabut ser tan ràpid. També estic tan orgullosa de vostè. Ha de ser molt intel·ligent. Com diu, senyor Didelboc? 175.000 dòlars. Exacte, ho veu? Està escrit. Dos cops. Oh, el porta l'anell de prometatge. Ara ja me'n recordo. 175.000 dòlars. Que bonic que queda en la seva maneta. Que bonic, 175.000. Ja ho tinc. Què li passa, senyor Didelboc? Hauria de ser el dia més feliç de la meva vida. La feina inesperada, els diners inesperats. Però no ho és. És curiós. Em sembla que no l'entenc, senyor Didelboc. Per què és tan difícil d'entendre? Només he dit que estic molt feliç per vostè. El que volia dir és que he fet una fortuna amb un circ. Sóc, em diu, un membre d'una important empresa de publicitat i guanyo no sé quant per anys i mai m'he pogut permetre mantenir una... És ara. I acabo de perdre una altra de les millors noies del món, l'última. Naturalment, estic molt content. Disculpi'm per haver pensat això. I ara, si em diu on viu, la portaré a casa. Vol dir que no se'n recorda, senyor Didelboc? Recordar què? Què és el que he de recordar? El que vull és aprendre a oblidar la veritat. No se'n recorda que es va casar amb... No me'n recordo de res. M'ho pot repetir? He dit si no se'n recorda que es va casar amb mi, senyor Didelboc. Casar amb mi, senyor Didelboc? Com vol que me'n recordi d'haver-me casat amb el senyor Didelboc? En primer lloc, vostè no es diu senyor Didelboc. I en segon lloc, vol vostè... Vol dir que no se'n recorda d'haver sortit del Flatbush a plena nit amb tota una orquestra? Flatbush? He despertat tot el veïnat mentre vostè li deia a la mare que ja era hora que fes un pensament amb una de les seves filles i em va embolicar amb una capa de vellut que va resultar ser una cortina de finestra i després vam anar galopant fins a Nova Jersey. Li juro que és veritat. Estàs segura d'això, senyoreta Aldis? Que si n'estic segura? Home, senyor Didelboc. Això és terrible, senyoreta Aldis. No m'ho perdonaré mai, encara que visqui 100 anys. Vull dir que només la diferència d'edat. El que vull dir no és que no adori el terra sobre el qual camina. El que vull dir és que fem una parella. Devia perdre el cap. Vaig perdre el cap. Però per què no s'hi va resistir, senyoreta Aldis? Perquè era irresistible. Irresistible, irresistible. Déu dels cels, quina ximpleria. Però miri'm. Ja l'estic mirant, senyor Didelboc.
El meu marit... El poca solta del seu marit. Beneiteries, nicieses sentimentals. Per sort, encara hi som a temps de rectificar aquesta desgràcia. Aquest terrible error. Farem anul·lar el casament... No seria pas gaire pràctic, senyor Tiddlepoc. D'acord, doncs em pot anar... Bé, no, al lloc que més li plegui. Almenys ara m'ho puc permetre. Què vol dir que no seria pràctic? Sempre ho faré molt de gust de cuidar-la tan generosament com pugui i tan bé com sàpiga. Tot el que jo tinc és seu, senyoreta Aldis. Tot el que jo tinc és seu, senyor Tiddlepoc. I li diré una cosa, senyor Tiddlepoc. No aniré a Reno ni allò perquè, miri, senyor Tiddlepoc, ha trigat tant a decidir-se formar part de la nostra família que ara que el tinc no penso deixar-lo escapar mai més, sap? Però, estimada senyoreta... I li diré una altra cosa, senyor Tiddlepoc, que tampoc no s'ha molestat a preguntar-me. L'estimo, senyor Tiddlepoc. Estimada senyoreta Aldis, jo, estimada criatura, oh, amor meu... Deu ser això el que vaig estar fent el dimecres!